repte que hem plantejat avui en l'Acústicart és en referència a tot el soroll que es produeix a dintre de la ciutat. En aquest cas ara ens trobem aquí a Sabadell, segurament al soroll de fons hi esteu apreciant que hi ha molt de trànsit. Doncs bé, segurament aquest espai, ara on ens trobem, podríem fer una configuració per tal de poder condicionar una miqueta aquest petit monument. Això seria una introductòria, una entradilla del que s'ha portat avui a nivell de repte. Inicialment, el Joan Lluís ha parlat sobre el tema del comerç i tot el disseny sonor i els objectius que es volen arribar a assolir dintre d'aquesta part. També s'han fet una presentació per part del Francesc Dalmau en relació precisament al tema de quins aspectes o què podem fer a nivell de disseny de paisatge sonor per poder precisament condicionar aquests espais exteriors, i a la meva part de la meva presentació he presentat el que us comentava ara fa uns segons en referència a què podem fer a les façanes per poder ajudar a distingir